També parlem de l'eixode rural, així a Safor creiem també que cal integrar la qüestió de l'eixode rural dels pobles de l'interior dintre del conjunt de les polítiques d'emancipació jove. En conjunt, doncs, com bé deia, són un conjunt d'esmenes que s'han debatut en el Consell de Joventut de Comunitat Valenciana i que la seva majoria han estat assumides pel Consell de Joventut, és a dir, que formen part de la postura unitària dels joves associats i, per tant, el treball del bloc jove a l'hora de construir, a l'hora de demanar una llei de joventut més ambiciosa, amb compromisos concrets i avenços reals en matèria d'ocupació, habitatge, educació, cultura i inclús la normalització del valencià, formen part de la postura unitària. A partir d'ací, i fent un poc memòria del conjunt de la tramitació de la llei de joventut, queda que aquesta proposta unitària dels joves associats, dels interlocutors socials en aquest àmbit, en l'àmbit de la matèria de la llei de joventut, passi a formar part també del debat parlamentari. Indubtablement, aquest corpus haurà d'entrar en les Corts, haurà de ser debatut en Corts, i així també el bloc jove vol anunciar que el conjunt del treball realitzat formarà part del treball i de la postura del grup parlamentari Compromís, i per tant el treball continuarà i el compromís del bloc jove en una llei de joventut ambiciosa i que comporta avanços significatius és el que volíem anunciar-vos als mitjans de comunicació de la Safor.